Benvinguts a una nova edició del programa Busquem respostes a Vallès Oriental Televisió. Aquest inici del curs hem parlat molt d'economia, hem parlat amb els sindicats i després del parèntesi de la setmana passada en què vam poder parlar una mica d'humor amb en Jaume Capdevila, amb en Cap, avui ens tornem a posar seriosos perquè volem seguir parlant d'economia de mercat laboral. Avui ho farem en part de la patronal. Avui parlarem amb el president de la Unió Empresarial Intersectorial, Joan Díaz. Joan Díaz, president de la Unió Empresarial Intersectorial. Gràcies per venir a Busquem respostes. Benvingut a BOTV. Gràcies. Per començar, des del punt de vista de la UEI, m'agradaria preguntar-li com veuen l'economia. Com deia jo, hem estat parlant amb sindicats i ara m'agradaria parlar amb l'altre pol, amb l'altre sector. Bueno, en definitiva, tots estem al mateix barco, eh? Vull dir, els sindicats i les empreses. Vull dir, tots treballem de costat a costat i uns necessitem els altres. Hem estat molts mesos que ens deien que aniria tot molt malament. I en realitat no està anant tot tan malament. O sigui, l'economia va bé. No és per tirar coets, però venim d'un increment del 5,1 l'any 2022. Segurament, per diferents circumstàncies, pot ser que aquest any tots els que fan prediccions, tots els instituts i les institucions que fan prediccions diuen que ralentirà molt, però no deixarà de créixer. O sigui, ens podrem trobar amb un 1,8, un 1,9, un 2% d'increment aquest any. Lo qual, vist el que veníem esperant, doncs és una immensa il·lusió, no? Perquè dius, bé, normal, no caurem un 3% un altre cop, no? Si és veritat que no assolirem el nivell de la prepandèmic del 2019, fins al 2024, amb la qual cosa això ens deixa en una posició bastant retrasada respecte al reste dels nostres veïns. Però, en general, les empreses van bé. I sí que hi ha un grup d'empreses que ja anaven malament el 2019, un tipus d'empresa que es coneix amb l'argot d'empreses zombi, pues que probablement ja no són viables, i hi ha un grup important en l'economia espanyola d'aquest tipus d'empreses. I que la pandèmia, doncs, li va anar molt bé perquè, bueno, li van injectar capital amb els crèdits ICO, que és de la veritat. Sí. Però ara... Doncs han de tornar els crèdits ICO. Exacte, i segueixen sent empreses probablement no viables. Però les que han anat bé, segueixen anant bé. Val. Em diu que l'economia va bé, però aleshores, per què des que hem començat el 2023 veiem signes de que s'incrementa l'atur quan estàvem veient signes de que no s'incrementava el 2022 i per què l'IPC no deixa de pujar i el ciutadà de peu ho nota a la seva butxaca? Que el ciutadà es deu preguntar, l'economia va bé per qui? Per segons qui deu ser? No, jo no t'hi dic que anava bé, jo dic que donades les expectatives que teníem va prou bé. Ara, no ens caurà. Llavors m'has preguntat sobre diverses coses. Sí. Sobre l'IPC. Sí. Bueno, l'IPC ha vingut com a conseqüència d'una sèrie de circumstàncies que s'han anat duent. Primer, la pandèmia i el trencament d'algunes de les cadenes de subministres. En segon lloc, i no deixem d'oblidar-ho, l'immensa injecció de liquidesa que s'ha fet al sistema. Quan tu injectes molts més diners del que tu produeixes, acabes tenint inflació. Acaben pujant els preus, vulguis o no vulguis. Però la inflació es dona a tota Europa. Sí, a tot el món s'està donant la inflació. La guerra d'Ucrània pot haver influït, l'increment dels preus energètics pot haver influït. També és veritat que hem arribat a final d'any i hem dit, home, només un 5,8 o 5,7, no està malament, no? Bueno, igual que abans, veníem d'unes perspectives... Del 10 o el 12, sí, però bueno, clar. I, ostres, quan hem acabat el 5,7, hem dit, bueno... Al final veus això de la pizza, el que s'ha incrementat el preu de la pizza, i dius, mare meva, no? Sí, hi ha coses que s'han incrementat molt, altres no tant. Però bueno, en aquest conjunt de la cistella, un 5,7 ens ha deixat també bastant tranquils, perquè més d'un 10% d'inflació hauria portat molts conflictes, o, en definitiva, hauria portat a segones inflacions derivades de la revisió de la primera. M'has parlat d'una altra cosa. De l'atur. Però parlant de la inflació, el que he llegit aquests dies preparant l'entrevista és que la inflació afecta especialment a les pimes, a la petita i la mitjana empresa. No, afecta a tothom. Bueno, que afecta a tothom, a la butxaca de cadascun de nosaltres, és evident. I sobretot a l'estalviador. És a dir, el senyor que tenia uns estalvis
avui pot comprar menys coses amb aquells estalvis. Sobretot, i beneficia el deutor. Beneficia el deutor. El que tenia deutes avui tindrà una deuta en termes relatius més petita. Vull dir, per això a vegades els economistes diuen, home, una miqueta d'inflació amb tanta deuta ens aniria bé. El que té la contrapartida dolenta, que és que té aquesta inflació, per aturar-la, necessita que el Banc Central Europeu comenci a fer polítiques restrictives monetàries. Això fa pujar els tipus d'interès. Llavors... I parlava de l'atur, també. L'atur anava amb una tendència reduccionista, però aquest tombant d'any, bueno, doncs ha començat... Hi ha el cas a part de la comarca, que ara en parlarem. Jo no m'atreviria... S'ha de veure més bé aquesta tendència. No m'atreviria a dir que ara l'atur anirà molt malament. No estic segur, no estic segur. No sóc un estudiós de l'evolució de l'atur, però jo diria que l'atur va fent algunes oscil·lacions que, evidentment, responen al moviment de la demanda, i en aquest moment el moviment de la demanda ha caigut, sobretot la demanda de consum. No? Tenim aquí sobre la taula en aquests moments dos conflictes laborals importants a la comarca, un és amb Amazon, l'altre és amb Towa. Models de negoci, models d'empreses que, segons els sindicats, no és el que vol la comarca, pel tipus de negoci que és, etcètera, etcètera, i perquè passen coses d'aquestes també, perquè hi ha zero relament al territori i si han de tancar una factoria amb 800 persones la tanquen. Estaria d'acord la Unió Empresarial Intersectorial en què s'ha d'anar cap a un altre tipus d'empresa a la comarca del Vallès Oriental? Bueno, jo crec que se'm fan falta totes. Bueno, clar. Perquè Amazon no deixa de ser un negoci logístic de distribució de milers de productes. I ha sigut, bàsicament, l'evolució d'una part del negoci logístic. Les empreses, per exemple, de la comarca, que es dediquen al transport i a la logística en general, que no són Amazon, doncs estan anant viendo en popa, no havien anat mai tan bé. Evidentment que les companyies multinacionals aquestes no tenen arrelament del territori, evidentment busquen el seu propi interès, i si cal tancar una factoria aquí i anar-se'n a un altre lloc, ho fan. Això ho hem vist amb totes, amb la majoria de les companyies. Però vull dir, això no és un símptoma que pot marcar tendència. És un cas puntual d'aquesta empresa en concret. Jo diria que és un cas puntual d'aquesta empresa en concret, i el que hem de fer és intentar ser el més atractius possibles perquè les empreses no només vinguin, sinó que es quedin. Això no vol dir, o no estic dient perquè ho he vist en la premsa, que se li donin privilegis. No, no. Hem de ser molt interessants, no només per aquestes empreses, sinó per totes les empreses en general, siguin autòctones o no. Afavorir que una empresa vingui i es quedi... És un privilegi? És a dir, en quin moment estem parlant de condicions acceptables per generar aquesta atracció i en quin moment estem parlant de privilegis? On està la línia aquí? No, és que l'administració té que fer poques coses, o sigui, té que crear un clima adequat. Tenim que tenir unes estructures que funcionin. Tenim un clima adequat a la comarca perquè vinguin empreses? Clima no em refereixo... No, ja sí, ja, però segueixo amb la metàfora. Tenim les condicions, la situació, infraestructures, serveis, etcètera, adequats en aquests moments, polígons amb condicions, entrades i sortides, per exemple... Ens hem perjudicat últimament, bastant. Com? Parlant de què? No, de la pròpia actuació de les administracions públiques, que han estat potser més inclinades a altres coses que... Quan parlem d'administracions públiques, parlem de municipals, supramunicipals, bàsicament catalana, espanyola, i de quines coses han estat més preocupades? Estem parlant de l'administració, i quan parlem de l'administració, tant li dona que sigui una com l'altra, com l'altra. I quan em diu que han estat més preocupades per altres coses, m'està dient, per exemple, han estat menys proactives en millorar infraestructures com carreteres, per exemple? Per exemple. Per tant, que l'acord de pressupostos... Com crear condicions favorables. Per exemple, no és favorable viure en una regió que té 15 impostos més que Madrid, que a més són ineficients perquè no recauden més d'un 3%.
Aquest debat dels impostos està fortament sobre la taula aquests dies entre el món empresarial. Fa temps. Bueno, ja fa temps, però de tant en tant surt així com amb més força, no? Jo personalment, en el conseller d'Economia, li vaig dir, escolta, és que... L'actual o el passat? El passat, però fa 4 dies. Com podem tenir 15 impostos més que els altres? Per què? Perquè si a sobre no recapten. Però el problema és que nosaltres tenim massa impostos o que ells en tenen massa pocs? No, nosaltres en tenim masses. Però, vamos, de totes. L'economia comença a pesar massa la part pública. I arribarà un moment que tindrem problemes de competitivitat internacional. La part pública vol dir els impostos? Quan parlaves dels... Ja no sé si era la conversa que hem tingut abans o ara. Fora de càmera o... Parlaves dels salaris. Sí. I jo et deia, home, els salaris tenen molt a veure amb la productivitat. I la productivitat té molt a veure amb la productivitat del sector públic i amb el pes del sector públic. Molt a veure. Llavors, si estem engaruixint un sector públic d'una forma exagerada, que no presta serveis, perquè una cosa és la sanitat, una altra cosa és l'educació, però 1.000 parafernàlies que no creen cap valor, a alguns li poden crear valor, però a la societat en condicions no crea valor, això està, d'alguna manera, limitant la nostra productivitat. Però això és un model de país, i el model català i el model de Madrid, no? I segons qui governa, defensa un model... Madrid ho has dit tu. Però sí, la comparativa era Madrid. Quan parlem de pagar pocs impostos, de model liberal econòmic, i tots sabem del que estem parlant, podríem parlar d'altres llocs d'Espanya, però Madrid ho centralitza, però es tracta d'un model, no? Això és una qüestió ideològica. Aquest és el problema. I abans em parlaves de crear les condicions perquè vinguin empreses aquí. Quan tu implantes molta ideologia d'aquest tipus, doncs pràcticament ho fas poc atractiu. Un directiu que vingui amb una multinacional i s'instal·li a Barcelona pagarà molts més impostos que a Madrid. Llavors, la competència és bona. I no té més serveis? A Barcelona que a Madrid? Jo crec que no. Jo crec que té els mateixos. Ni té més benestar social, o sigui, nivell de benestar més elevat, el nivell de serveis i de reciprocitat amb la cosa pública. Jo crec que no, eh? Bueno, els treballadors de la sanitat li desmentirien, eh? Bueno, jo... Si aquí estem justets allà... Jo, com a companyia que tinc oficina a Madrid, et diria que estem molt més ben tractats a Madrid pel govern de Madrid que a Catalunya pel govern. Com a empresa, sí, però com a usuari de serveis... No, com a empresa. Sí, com a empresa, però jo li dic, si no paguem tants impostos, un model més liberal que deixa l'estat del benestar més despullat a nivell de serveis, com la sanitat i l'educació, o bueno... Em posa l'exemple a Madrid i jo li poso l'exemple, jo no visc a Madrid, però el que es denuncia per part de treballadors, de professionals, si pagant. O no. Hi ha escola pública. Bueno, és un model de país. Hi ha sanitat pública, igual. En tot cas, a partir d'aquí, de tot el que m'està dient, entenc que l'acord de pressupostos que han signat el PSC i Esquerra i que contempla l'acabament, la finalització del quart cinturó o B40, d'igual el nom que li diguem, entre Sabadell i Terrassa, el celebra. Home! I creu que d'arribar fins aquí, l'altre dia ho apuntava a la Roca Salvador Illa. Quants anys fa que ja la pota surt? A la proposta alternativa de molts sectors de millorar les infraestructures existents, no supliria la necessitat de fer el quart cinturó? No. L'impacte mediambiental que tindrà el quart cinturó, o tindria el quart cinturó a el que és el Vallès Oriental, compensa? Bueno, jo crec que s'ha de fer amb el mínim impacte possible. Però impacte n'hi haurà. N'hi haurà, sempre n'hi ha d'impacte. Però s'ha de fer amb el menor possible. Però crec que pel progrés és absolutament necessari. Perquè no és una infraestructura d'avui. Però perdona'm una cosa, el progrés... Quants anys fa que necessitem... Als anys 60 el progrés eren carreteres, però avui en dia encara són carreteres, el progrés. Tu has agafat una furgoneta i has intentat anar a Sabadell? No, amb furgoneta no, amb cotxe sí. Al final he anat per carreteres secundàries. Sabadell està aquí al costat. Sí. Quant tardes? Bueno, des que no hi ha peatges, pitjor, eh? Llavors, necessitem o no necessitem infraestructures? I t'he posat l'exemple de la furgoneta perquè és el que
bueno, d'alguna manera mou l'economia, no? Clar, però si tota la gent que agafa el cotxe per moure's, que no és el que va treballar amb la furgoneta, tingués transport públic, no es necessitaria un quart cinturó, potser? Però no hi ha transport públic de Sabadell. Jo tinc oficina a Sabadell, també. I hi vaig de tant en tant. Tardo quasi una hora, des de Granollers. És terrible. Però no creu que si es fes el quart cinturó tardaria igualment una hora? Perquè com més infraestructura fem, més infraestructura omplim? No, jo crec que no. I aquesta infraestructura quants anys fa que la teníem projectada? Per això que potser ara ja no cal, no? Les nostres necessitats... Hem sobreviscut sense el quart cinturó durant tot aquest temps. Imagina. No, per la Unió Empresarial no hi ha una alternativa que no sigui quart cinturó per solucionar aquest problema, no? No ho sé per la Unió Empresarial, perquè la Unió Empresarial, com tu saps, són moltes veus i la Junta Directiva és bastant nutrida. Jo t'estic parlant de la meva opinió. No? No ho hem debatut, això. No ho hem debatut perquè no hem tingut cap junta recentment. La pròxima és el mes que ve i suposo que ho debatrem. Però la meva opinió personal és que jo la celebro. L'increment de l'aeroport també. També el celebro. I el pla director del circuit també, no? Suposo, que és un pol d'atracció. Això ja toca, eh? 2015, eh? I es va quedar aquí aturat. I hem perdut moltíssimes oportunitats. Tenim un circuit fantàstic, un dels millors del món, i podríem tenir aquí una indústria puntera d'investigació com pot ser Silverstone, i no tenim res. Silverstone hagués vingut si les condicions haguessin sigut les òptimes, si el circuit i el pla director haguessin estat enllestits? No ho sé, el que sí et puc dir és que algú va trucar quan en el Brexit. Algú es va interessar, però no hi havia resposta possible. És més, aquesta conversa la vaig tindre jo amb el conseller Damià Calvet, que en aquell moment em sembla que era el de territori, no? És possible, sí. I va dir, no, si ve algú, ja farem alguna cosa. Home, no ho fotem. Les coses s'han de fer abans, no? Sobretot per aquestes grans empreses, no? Llegir el 9-9, que des del sector empresarial també no els havia agradat i havien demanat, ara que fa poc s'ha prohibit el pas de camions per la ronda sud de Granollers, que s'hagués hagut de consultar amb les empreses per buscar alguna alternativa. Realment és un inconvenient, els hi ha afectat? Sí, sembla ser que sí, perquè ara la volta que tenen que donar és considerable. Però aquest és d'aquells errors que venen de disseny. És a dir, estem connectant una AP7 amb una C-17 que no para de créixer en quant a polígons industrials i els connectem a través d'un carrer que passa pel mig de Granollers. Jo fa molts anys sentia això, que deien, no, això és un carrer de Granollers, això no pot anar soterrat. Bé, jo crec que és un error de disseny inicial. Vull dir, entenc perfectament els veïns. Vull dir, si jo fos un veí, estaria molt cabrejat, també. Però algú... És la via més ràpida per unir les dues autopistes, no? Hem de preparar les infraestructures. Allò que et deia abans, necessitem infraestructures. Han de passar pel mig de Granollers? No, en absolut. Bé, doncs haurem de fer alguna cosa, no? Perquè no passi pel mig de Granollers i sigui eficient i pugui connectar les dues grans artèries de la C-17 i la C-17, que torna a estar col·lapsada, Tot i el tercer carril. Bueno, ara estan fent obres. Bueno, perquè sembla que ara està en direcció, l'altra direcció, avall, no? Cap a Barcelona. Jo cada dia hi passo. Per això li preguntava el tema de les infraestructures, si no és que cada vegada que es fa una carretera nova es col·lapsa de seguida. No, jo crec que no. El que passa és que les necessitats van creixent i, per tant, les infraestructures tenen que créixer. I normalment arribem amb una infraestructura quan la necessitat ja s'ha sobrepassat aquella mesura, no? O sigui, sempre anem tard. S'espera una nova pujada del gasoil imminent? No ho sé.
No ho sé, però sembla ser que els mercats energètics no van com en principi esperàvem que anessin. Esperàvem pujades molt importants i el que està veient és una caiguda de la demanda i, per tant, una caiguda dels preus. El cas del gasoil és molt particular i és que és un problema en la capacitat de produir-lo, no és del petroli. L'increment de preu no ve pel petroli, sinó per la capacitat de produir-lo. I molt d'aquest petroli em sembla que venia de Rússia i ja no pot venir. Per tant, si hi ha més demanda que oferta, doncs pujarà el preu. Perquè hi ha aquesta mena de globus sonda, aquesta alerta, no? Sí, però és per manca de capacitat de producció. Doncs si aquesta capacitat de producció no pot incrementar-se, doncs perquè una de les fonts de subministre que teníem s'ha tancat, la demanda sobrepassarà l'oferta i en aquestes condicions sempre puja el preu. Abans d'acabar, he llegit aquests dies preparant l'entrevista una mesura aprovada pel govern central que s'ha posat en marxa una mesura que és com una mena de bústia que anònimament es poden denunciar irregularitats o il·legalitats en una empresa. Això és cert i què li sembla? Jo ho he llegit a la premsa. Em sembla absolutament horrorós. I et diria que pot ser il·legal, inclús. És a dir, això és anar a caçar bruixes, algú que et fa una denúncia anònima perquè li denquini a un altre i tens l'empresa darrere un empleat durant 6 mesos, aviam si és veritat o no és veritat. Home, siguem una mica seriosos. Si poses una denúncia, identifica't. Això és com ho tenim ara, fins ara. Ara tenim canals de denúncia dins la companyia i protocols, com pot ser protocols de la violència de sexe. Nosaltres en tenim canals d'aquest tipus i tenim una bústia, però t'has d'identificar. I nosaltres hem tingut alguna denúncia dins aquest canal de denúncies. Ha arribat a la persona que té que arribar, ho ha agafat amb el sigil que ho té que fer, ha arribat a les persones que tenen que analitzar-lo i si ha fet falta s'ha parlat amb el denunciant i s'han valorat les proves que té abans de fer un pas següent. El pas següent és la denúncia a Mossos. Però si tu tens una simple denúncia sense identificació, no ho sé, em sembla molt perillós. De moment, per això, no s'està implementant a les empreses, eh? És una idea. Avui he llegit que el dia 1 de juny era obligatori per a les empreses a més de 250 treballadors i l'1 de desembre a les de 250. Això obligaria a moltíssimes empreses, al col·lectiu on hi ha més gent. A mi em sembla tremendo. No em sembla bé. Joan Díaz, president de la Unió Empresarial Intersectorial, gràcies per haver vingut al Busquem Respostes i fins la propera. Gràcies a tu.